Aquesta vegada t'ho perdono, però quan tragueu el Montilla mostreu-lo tal com s'ho mereix. I com s'ho mereix? Has parlat amb el Zapatero, com et vaig demanar? Sí. Ja s'ha aconseguit que la Maleni dimiteixi? Sí. Ah, sí? No fos tan tossut, lògicament, segurament m'hauria fet cas. No ho entenc. Els trens no van, les autopistes no funcionen, i aquí ningú no dimiteix. És que sembla una broma, Quim. Ha! Una broma! En el Benet Escacà ja m'agradaria que fos una broma, president. Tu cada cop parles més ràpid. Hi ha alguna caboi aquí que no entenc. És que tot això és molt ràpid. Hola, president! Aquí tens els informes que m'has demanat. Els he imprès amb una impressora Helmet Paca, l'única amb tinta que no taca. On mires? Estic aquí, que hi ha alguna càmera aquí o què? Una càmera? No, sí. No, no! Una càmera? No! No! Una càmera? No vols una càmera, home? El Zucac! Què fa aquest focus al meu despatx? Deu ser de l'època del Maragall. Ja saps com li agradava el protagonisme. Sí. Aquí estan passant coses molt rares. Jo me'n vaig a casa. Adéu. No pot ser. Si no he sortit mai d'aquí ni per anar a dormir. No puc més. Me'n vaig a casa. Ajuda, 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 ajuda. No, no. President, no pot sortir d'aquest despatx. Ah, no? No, per no, perquè t'he de donar una notícia bomba. Quina notícia? Amb tu abans... eres una dona. Que jo era una dona? Ho sé, ho sé. T'ho hauríem d'haver dit abans. Deixa'm. Escolta'm, aquí estan passant coses molt rares, eh? Jo crec que... Me'n vaig. Adéu. No! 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 Ui! Ja ens ha descobert. Que bòries. Que bòries. No hi és menys. Ai, va. Hi ha més. Guarda. Guarda. Que glòries. José, me has descubierto. Ho sabia. Com el show de Truman. Així que tu has estat manipulant la meva vida aquests últims anys. Claro, todo es ficción. Tu vida transcurre en un immenso plató. Pero no sabes el éxito que tenemos. Hemos ganado a Gran Hermano. Aleshores no soc president. Solo en la serie. Pero bueno, José, no me dirás que no sospechabas nada. Si el guión era muy flojo. El tripartit, la reunión del Carot amb Beta, l'estatut que no s'aprova, el Carmel que s'enfonsa... Esto nos costó una pasta en efectos especiales. I el segon tripartit, la pagada de l'estiu... Con Joan Clos de ministro. Aquí los guionistas estuvieron sembrados. I el caos ferroviari, la ministra que no dimiteix... Y un presidente del gobierno que no fa res. No, no, no. En realidad, soy muy buen gobernante. Lo que pasa es que esto es un show de televisión. No es bona. No es bona. Però tu què hi fas aquí? Home, jo sóc el director del programa. Però el director del show de Montilla no eres tu, Zeta. Claro, yo no sé qué dice ese tío. ¿Cómo que no sabe qué dice? Usted confunde la ficción con la realitat, em sembla, eh? No entenen que això del show de Montilla és un gag del Polònia? Estan actuant per un programa d'humor? Un programa d'humor. Joan Clos, ministre. Quin gran xiste. Y los socavones en el AVE. Está bien pensado esto también. A veure, és que això no ho vam escriure nosaltres. Això és veritat. Lo del Carmel també és real. I l'Estatut? I Saura, conseller d'Interior? Tot real. Aleshores, vosaltres què feu? Nosaltres, quan la realitat no és prou divertida, l'exagerem una mica. Però en general no fa falta. Pero esto es tremendo, habrá que hacer algo, ¿no? Claro, ya vamos a Sarkozy, que venga con una vida... Oye, tú, no te pases ni un pelo, ¿eh? ¡Tonto! Escolta, quan jo anava al lavabo també hi havia càmera? Sí. No direu res sobre el patito. ¿Te refieres a Duki? Duki, Duki. Tranquilo. Nadie se va a enterar de que hablas y le cuentas tu vida a un estúpido patito de goma. Duki no es estúpido.